Y'all niggas got me hot. Vinc de la carnisseria de comprar carn per fer una barbacoa. S'ha de fer de tant en tant. Estàs com obligat, no? Si tens pati i fa bon temps. Ser un bon veí, estar ben vist, convidar la gent. És una excusa per emborratxar-se com una altra. Si és el que vol la gent és veure. Està cansada de viure la gent. De viure serena, vull dir, de viure sòbria. El cas és que arribo allà a la carnisseria, agafo un número, és una cosa antiga agafar número, i hauria d'haver una càmera que detecti qui és l'últim que ha arribat, faci un escàner facial i surti projectat un holograma del tio. Este señor es el último. No pregunte. Està ahí. O en català, és igual. Les màquines parlen en castellà, ja ho sabeu, això. Una màquina que a més de fer això, detecti qui és el que toca, quan algú es vulgui colar li dispara un raig a la cara i el mata. Bueno, una descàrrega elèctrica, és igual, un ensurt. No cal ser tan extremista a vegades. S'us en va la olla. Sempre hi ha molts problemes, i això fa ràbia, i això passa a Espanya, perquè si heu viatjat una mica, ja heu sortit, heu anat a França, encara que sigui, la gent fa cua, la gent respecta la cua. No, és que la cua només la respecten els anglesos. No, és mentida, la respecta tothom. He vist italians respectant la cua, també. La gent fa una cosa increïble, que és fotre's al costat. No, o sigui, hi ha lloc darrere, però es posen al teu costat, a fer fila. Llavors és quan has d'agafar aquella persona i dir-li que es vol colar, passi davant, acolis de veritat, o posis darrere, no quedem-nos en terra de ningú. No, però avui, per sort, no se m'ha colat ningú. La gent sabia llegir nombres naturals. Sabia que després del 45 ve el 46, no hi ha aquesta polèmica a l'hora d'agafar número, per això està tan bé agafar número. Però ai, què ha passat? Tenia davant una parella, un home i una dona, i ella anava preguntant, una senyora gran, senyora uns 60 anys, anava preguntant tota l'estona: és fresc això? És fresc això? L'hamburguesa és fresca? Pollastre és fresc, nena? És fresc aquest entrecot? És fresc aquest entrecot? Agafaven ganes d'agafar-la pel coll i dir-li: no veu que l'acaben de pescar? Clar que és fresc. Joder! Jo puc entendre que demani si és fresc. Vivim en un país com mana la picaresca i vés a saber què t'estan venent. Està bé preguntar-ho, no passa res. El que ja no m'agrada és el que ha preguntat després aquesta senyora. És bona aquesta hamburguesa? És bona? Li demana a la carnissera si és bona l'hamburguesa, si el gènere que està venent és bo, que és per saltar, si la carnissera li agradés una mica el sarcasme, volgués jugar una mica, digués: no és bona perquè la fem amb excrements de gos, la fem amb esquirols atropellats, no és bona. Però compri igualment, i jo li cobro. Després ja ha començat el tema de les mides i les quantitats. 2 talls de pernil, 1 tall i mig de llom. Senyora, demani mig quilo de pernil i foti el camp d'aquí ja. He mirat a l'home, hi ha hagut com una mirada de complicitat, no? Jo he mirat l'home per què passava amb aquell tio, i el tio m'ha mirat amb cara de... ja ho sé. Ja ho sé com és aquesta dona. Tens un litro d'arsènic per prendre'm aquí, perquè vull morir. Tot això m'ho ha dit amb la mirada, eh? S'han de saber interpretar les mirades. La cosa ha seguit després amb demandes insensates. Em pots tallar la carn? Aquesta me la pots tallar, un tall de carn d'1 quilo? Me la pots tallar a quadradets, que vull fer brochetes? Clar que pot la carnissera! I vostè també pot a casa seva, collons! Porti-s'ho a casa i talli. Han de fer tot. S'ho volen portar tot fet, la senyora a casa. Ja està bé. Vigileu quan aneu a la carnisseria, perquè igual un dia sóc jo el carnisser. I si li comenceu a tocar els collons amb això de tallen per aquí, tallen per allà, igual us talla la por.